Ai, si em beses, vés a saber per on et sortiré. I diu, podria oblidar-te. Sí. Podria fer-ho en un instant buit de tu. Podria oblidar el teu somriure acaronador, deixant-hi un somriure a la meva pell. Podria oblidar-te. Sí. Podria fer una nit sense somiar-te meva. Podria oblidar els teus pits que em criden per anar a tastar-los amb desig d'anys. Podria oblidar-te, sí. Podria fer-ho si poguera morir i ser res. Podria oblidar la teva veu besar el meu nom, i el meu nom ja no seria res en altres veus. I tant que podria oblidar-te, estimada. I podria deixar de viure sense tu, sense somriures, sense mirades, sense res. Podria deixar de viure, però oblidar-te ni parlar-ne.